Bueno, jo som en Paco Camps, i vaig néixer l'any 32 i dins la guerra, quan va començar la guerra, el segon any, el 37, mon pare se va posar voluntari aquí perquè no hi havia feina i teníem fam. I tu és Paco Francisco Camps Sí, Gomila. Camps Gomila. I ton pare, què era? Mon pare era Vicent Camps, i Què més? era sabater i com que no hi havia feina... No, que era Vicenç Camps, què més? Cardona. Cardona. Sa mare era d'Arbissa i son pare era de l'Ou. I el govern donava 10 pessetes cada dia als voluntaris i mon pare, com que havia estat artiller, va venir aquí a Capifort per no anar a infanteria i no anar a la guerra i almenys 10 pessetes cada dia era més que un jornal de sabater. I aquí va venir mon pare, juntament amb en Manolo Cabrera, que és l'avi dels mariscadors aquests que hi ha ara. I aquí llavors es Faro, ara ho veurem, hi havia una caseta feta de còdols i allà vivíem 2 famílies. I jo anava a dormir, anava a menjar amb els soldats i era la mascota. 5 anyets tenia jo. 5. I és que em sembla xaloc, hi ha xaloc aquí davant. Me penso que ve a Mallorca els dies clars. Vaig errat. Camí de terra, una polseguera. Saps la casa aquesta? Això és la casa de còdols que nosaltres vam viure dins la guerra. Hi vivíem 2 famílies aquí. La família de Manolo Cabrera, hi havia la primera i l'altra vivíem a la segona. I no està com està ara, perquè està en el cel de pertot i quan ve a Cider havien de posar trossos de pedaç per entre els còdols perquè no passés el vent i l'hivern teníem una sort perquè els motors i els rupits s'embestien en el Faro qualque dia i a vegades pel matí es trobaves dos i trobaves rupits estesos per terra i nosaltres ens feien nets, ens llevaven la ploma, ens posaven unes encolles petites i ens tapaven en seu i tenien tortets i tenien rupits per fer barrots, per fer brou, per fer el que tinguéssim. Passar l'hivern que els rupits i tors no faltaven mai. Com que era sabater, per fer barques per els pagesos de Capifort o per la gent de per aquí, inclús per soldats també, que aquí els deixaven dur barques també. I tenien llet i després hi havia bots de carn que duen de Nord-Amèrica i es deia carn de búfalo. I els pots eren una mica ovalats i duen una clau i l'obries i era carn, hi havia carn dintre i els hi donaven de ració als soldats i bueno, i es van papar els de duia camela i carn de búfalo. No faltava, no mos faltava llet, ni mos faltava pa ni carn de búfalo d'aquesta. Això és des de la República, quin any? Això els anys del 37, el 38 i el 39, fins que va acabar. Que vau fer aquí 3 anys? No, els 2 darrers anys, el 37, vam fer tot el 38 i el 39, i part del 37, sí, un poc més de 2 anys, crec que quasi els 3.
pujada de patates, uns quants tomàtics. Això, en fi. Com a què fa que no havies tornat per aquí, Paco? Mira, ara l'any 99, quan va morir mon pare, va voler que el cremassin i tirassin les cendres aquí. Van pujar d'Altes Faro, a la terrassa, i van tirar les cendres allà i després van tirar a la urna amb un còdol cap a la mà i van venir 2 anys i no en vingut més. Era 20 i pico d'anys fa ara. I això ha canviat molt, ha tornat nova aquesta casa. I aquí que pagau un lloguer? No. No. Que jo sàpiga, no. Aquesta casa no sé si era dels farolers o no era d'aquí i mos deixaven estar. No hi havia ni finestres. No hi havia finestres i en civert, què feu? En civert ho tapaven, s'hi posaven pots de llenya i ho posaven així com podíem. Això no me'n recordo d'haver vist finestres. Mira, hi ha una porta oberta allà. La casa vostra, això eren 2, i vosaltres en aquí esteu. La nostra era aquella. I doncs mira, està obert. I aquí, en aquest d'aquí, aquí hi havia Manol Matera. Això quedava molt guapo, tu. Els còdols aquests, n'hi havia que hi havia forats. I això que esteu enfangat, ja quan hi vau ser vosaltres? Ui, jo no me'n recordo com estava. No me'n recordo. Jo crec que els còdols que estem. I doncs entra a ca teva. Sembla que hi ha habitat gent. Sí. Això no hi era, no hi havia. I casa paret tampoc no hi era. Era tot una nave i ens separava una cortina d'en Manol Cabrera i nosaltres. Hi havia una cortina enmig. Una cortina feta de sacs, un poc gruixada. I aquí que teníeu la cuina? No hi havia foganyes ni hi havia res. I per cuinar com ho feu? Me penso que la cuina nosaltres la teníem en aquesta banda. Això. Un fogonet de petroli. Ah. Era una cuina, no. Era un fogó de petroli, el petroli vol donar el faroler. Perquè mon pare, que grava això, mon pare donava indicacions a un fill seu que estava baldat o que tenia polio, un jovenot que devia tenir 15 o 16 anys, sempre estava allargat dins el llit, i jo el anava a veure quasi cada dia i feia una xerrada, i amb ell vaig aprendre de llegir, escriure, i contes, i geografia, i l'any 37, l'any 39, quan me van anar d'aquí, i jo no havia anat a escola mai, i sabia llegir, escriure, i sabia contes, i sabia les capitals de tota la península, i totes les capitals d'Europa, i t'he enterat de tot. Què era de nom aquest lot? Mate. Jo em penso que devia ser Mateu, i era un fill d'esfaroler mallorquí que vivia en el pis de dalt. Mon pare sabia donar indicacions. I com és que sabia donar indicacions ton pare? No ho sé. A ma mare també n'hi donava una cada dia, darrere, no sé per què. Però ell venia aquí i li donava una indicació. I el faroler mos donava petroli, pels quinquers, perquè teníem 2 quinquers, no en teníem més que 2, una a la cuina i una enmig de la casa. Un quinquer és un llum. Un quinquer, que és un llum, amb una campana de vidre, amb un ble que és una metxa, i una rodeta que el feia sortir o el feia davallar, i obrien de per davall i posaven petroli. Petroli del faro, perquè el faro anava amb petroli. I petroli no me va faltar mai tampoc. I aquí hi havia... I la cuina també anava amb petroli? Sí, era un fogonet així, petitons, 2 fogonets. Que era un primo que deien? Sí, no ho sé. Te'n recordes dels primos? Sí, me'n recordo. Me'n recordo dels primos. I era una cuineta que tenia un depòsit petitó de llautó, de vora la cuina, el depòsit. Ah, sí. Era
I obries l'aixeta de la soia i encenies. En aquella època me'n record que ma mare tenia un matxero que era com una pistola. Amb un mànec, ell posaven una pedra, aquí, feia xic, amb una pistola i feia una xispa, no feia llama, no, i feia una xispa per encendre. I sàvia meva també en tenia per encendre el gas. I la cuina aquesta d'aquí anava amb un ble? No, és quinquer. No, però la cuina, aquesta amb el depòsit darrere, la cuina que era un ble? No ho sé, no me'n record. Perquè no devia prendre el petroli directament, el suc. Tenia foradets i sortia, no sé com anava. No sé si tenia una bomba que donava aire, N'hi havia unes que donaven aire, que menjaves, sí. per sortir un poquet de pressió. No m'ho facis dir perquè ben exacte no ho sé. O sigui, aquí dintre era tot una nau, Tot era una nau. amb una cortina que dividia les dues Una famílies cortina enmig, amb sacs mateix, feien coses i bueno, i sense portes ni finestres. Finestres jo no me'n record. Finestres sí que n'hi havia forats aquí, però... Les obertures sí, però que no hi havia per tancar. No, portes per tancar, jo no me'n recordo que hi fossin. I per dormir, que devíeu passar Posaven pots de llenya. devíeu passar molt de fred en l'hivern. Sí que em vaig patir de fred, perquè jo dormia damunt una cadira que s'allarga, una tombona que diuen en català, la posaven damunt dues cadires i una marfagueta de pa i una manta per tapar molts. Les mantes eren d'escorter. Un pa me va dur un parell de mantes d'escorter. I que hi havia una foganya, però per fer un pot de que... Jo no me'n recordo que foganya. Ni foganya ni res. En l'hivern vam patir bastant de fred. Sí que devia ser gruixo, d'aquí, tramuntana directa, Estem un poc reduçats de la tramuntana, bé que estem enfunyats, però aquí ja t'he dit, jo de finestres no me'n recordo que n'hi hagués cap porta ni cap... I quantes persones éreu aquí dins? Aquí hi havia en Manolo Cabrera i sa dona, que sempre hi havia sa dona tota sola, no tenien fills encara, i hi havia ma mare i dues germanes meues i jo. Nosaltres, ma mare i dues germanes i jo, nosaltres érem 4, i la dona de Manolo Cabrera. Manolo Cabrera venia de vez en quan, i mon pare també, que ho tenia molt a prop, i de vez en quan venien, amb els dos pots de llet de búfalo, hi havia el cap d'un búfalo damunt, i els pots eren una cosa així, eren ovalats, i eren un poquet més primers de baix que de dalt, i duen una clau incorporada. Rodaven la clau i se destapava. I allà amb una coreta... I el búfalo, que era el bisonte americà? El bisonte americà, aquell bitxo dels índios, Sí. el sioux sobretot, anava molt bé, perquè tenien pell i tenien carn i tenien tot. Els búfalos feien filigranes aquella gent. I no, jo aquí no hi havia estat més aquí dins. Ara feia 84 anys, 83 anys que no havia estat jo dins d'aquesta casa. 83 anys. Que no havies tornat en aquesta Que no casa. havia tornat. Jo la veia per de fora, però per dins no hi havia entrat mai. I aquí sembla que està habitat, això. I és més grossa del que sembla, Quina llàstima que això estigui tot en aquest estat, Per de fora, tu, 3 camarots, 3, 2, 4, 6. I això ho vaig posar per tapar el vent de fora. La porta aquesta d'aquí, no me'n record com era. Hi ha detalls que jo no em feia cas. La porta, grandeta, un tot ben fora. I aquí hi havia, aquí, a l'altra banda feia una llanegada de còdols i és per allà on Manolo Cabrera pujava el lleut i el tiraven a la mà. El Manolo Cabrera, a part d'estar de soldat a la bateria, era pescador. Pescava amb el faroler.
No sé si era pescador, però pescava amb el faroler. I la barca per on... Hi havia un llenagai de còdols, i jo no me'n record ben exacte. No sé, tenc que hem d'anar més allà per veure si pot ser... I el lloc comú que hi era aquí de fora? Ah, no ho sé. No ho sé. Aquí el que sé és que hi havia fems, aquí darrere tiraven fems. I anaven secant, entre la casa i la pujada d'aquí del fam hi havia fems per aquí darrere. I tal vegades nosaltres dins hi tiraven allà. Clar, aquell temps els fems tot era... Tot era sí. Tot era biològic, no hi havia res de plàstic. N'hi ha de paret, Sí, no sé si això són còdols que posen nous No. o la caseta era de còdols normal, però que tots els còdols són de llosella. Tot és llosella, sí. Per fer... Què és que dius? Els sabaters venien a què? Els sabaters solien anar per la banda de Tramuntana, per aquí, a cercar còdols que fossin un poc redons, perquè feien d'estil LED, per esmolar les cotxilles. I quin tipus de còdol és que agafaven? Un còdol d'aquests que eren redonits. Ah, no és pedra foguera ni... No, còdols com aquests. Còdols per esmolar. Sí. Un còdol... Sí, cercaven un còdol redonet, que tingués els cantells redons. Si és redonet té que ser més a la vorera de la mà. I no, tal vegada per allà de vora n'hi havia. Era d'aquest tipus. Una mica llargueta, el canto rodat, d'aquest tipus, aquesta pedra era grossa, i servia per embolar les cotxilles. I les cotxilles de sabater de què es de feien? De cern. Eren cotxilles. Jo en tinc una que no està encara un tros, un poquet amples. Però que era una cotxilla feta a posta o és que ho empraven d'un tros de... No, venien cotxilles fetes a posta. Fetes de postes. Una llargària així, una mica corbades. Jo pensava que era material reciclat d'altres coses. No, perquè d'una marca. Sí. Sé que tenc allà jo d'una marca. Ah. Ara no me'n record que es diu. Però eren cotxilles que venien fetes i hi havia un esmolet, es deien esmolets, que volaven cotxilles, gestidores, guinadets, i de vora el bar Roca, no me'n recordo si és el carrer de Sant Sebastià o això, hi havia un esmolet. Carrer del Carme o el carrer de la Concepció? Per de vora la Concepció, per allà de vora, hi havia un home que no feia res més que esmolar cotxilles, guinadets, gestidores i tots els sabaters la duen allà. Aquestes cotxilles havien d'estar ben esmolades. Quan partien un poc estall, de tant de donar-li, els duen allà, i hi havia unes cotxilles especials que quan estem ben esmolades, que m'enfoques això? Sí. Amb un punxó li tombaven estall, perquè aquella cotxilla servia per rascar les soles. Les soles feien com un gra damunt i ho havien de rascar. I això amb un punxó li tombaven estall, com ho vist? Sí, la cotxilla quan estava ben emolada, que tenia estall molt fi, feien un punxó, li passaven per damunt i estall quedava una mica tombat. Ah, val. Per rascar. Rascaven amb vidre, però la cotxilla feia el rascat més fi, quan eren sabates de dom que deien que havien de ser avellanades, en veu de que era del color de l'avellana, li posaven una cera d'aquell color, però la sola havia d'estar fina. I devien rascar a contratall, però, en l'esquena d'estall, o rascaven amb estall? No, amb estall doblegat. I no tallava la cotxilla així, Sí. rascava com perfecte, feu una palleta fina, i després allò que lijaven, em va tocar el lijar. Però això era per la sola, Per la sabata. Per la sola és color d'avellana.
perquè normalment les sabates se pintaven de negre, davall les soles, quasi totes les soles de dora i d'home eren negres davall. Es posaven tinta i després amb unes ceres que venien cera negra, blanca i marró. I la cera negra la ponien amb un ferro calent, i el passaven per la sola i després amb un pedaç i en de llevar aquella cera i quedava la sola fina i semblava de vidre. I amb aquesta tocar molt de llevar cera, pedaços, i amb este de pedaços, els pedaços quedaven pastifat i no podies tirar. Pedaços vells, en aquella època de pedaços vells, de calçons vells i camins vells, no n'hi havia massa, però sempre en trobaves qualcun. Sabaters, i després tenien un tià, sabaters, davall la miqueta, amb aigua, perquè et banyaven les soles, o et banyaven tot el que havia d'estar moll per fer feina, per picar i això, ho banyaven allà. I aquella aigua era color de sola, i la canviaven cada setmana, i feien pasta amb farina, agafaven una escudelleta amb un pot de farina i hi posaven una cosa que es diu pedra blaua, no sé per què, perquè es veu que no, perquè si no descat un parell de dia allò treia floridura. Sulfat cúpric. I es veu que aquesta pedra evitava la floridura, i allò eren pastes per pestar coses i per ferrar. I amb aquella pasta de farina que ferrava el sabater? Les soles se posaven antes de picar i això posaven i després els reforços de dins la sabata, entre forro i pell, duen reforços dintre. Sí. Li posaven un pot de pastes i el posaven per davall. Però la sola que es podia banyar amb aigua quan plovia i dins una bassa anava ferrat en pasta feta de farina. Davall la sola. Quan tu camines i vas dins una bassa amb les sabates, a l'hivern, Li vaig aixergar 3 peus en el moix, el ferraven, no per ferrar la sola, no, per aguantar que l'havien de cosir. Cosien tot el redó i entrava dins la sola. Allò era una empastada de pasta, posaven la sola, posaven una punta enmig perquè s'aguantés i després cosien. Sabia que hi havia una negall que havia en aquest costat. aquests cadets que tenien una tira, Els sabaters amb un tros de sola, així d'ample, feien una tira, aquí la posaven en el peu, quan se sent, i la posaven a la sabata per aguantar la sabata, que no es mogués. I jo li deien un estirapeu. Tots els sabaters en tenien. Passees, posaves l'estirapeu davall el peu, i te venia aquí damunt, i no posaven així, es posaven la sabata, i t'aguantava quan havies de fer feines, cosir o havies de fer coses. quina torre, Paco? 43 metres, diuen que té. 43 metres. I en segona categoria era, no sé ara com és. I aquí no li deu de res, perquè són les cambres davant. Deu de terra. Sí, aquí les coses té allò. I tot anava per mig. Prop de la mà. Obren cordes, i sota però això no és el que hagués fet. Això és el llenegall antic. Mira, un prat. Era de per aquí treure el bot. Un prat, aquí n'hi havia un altre. Allà hi ha la mossa d'un altre, allà un altre. Però per treure el llaüt aquí, hi devia haver cosa. Aquí hi devia haver cosa, sí. Amagat. Perquè està ben llarg, és un estil LED. I què li deien aquesta pedra? Això llosa, llosers. No, però quan l'empraven per esmolar... Un estil LED, li deien. La pedra li deien un Un estilet. estil LED.
Estil LED. Una queda llarga d'aquestes. Aquí n'hi ha una. Mira, aquesta. Com més llarga millor. I quina barca tenia en Cabrera? Un bot? Jo me penso que era un llaüt. Un llaüt. Sí, perquè tenia dues puntes. Devia ser un bon llaüt. Aquell temps hi havia més bon llaüt. Mira, aquí hi ha cosa construïda també, veus? Sí, tot això devia ser llenagai. I deu estar tapat. No pot estar, no. Tapat de mags ara de la mà. No. No podia estar així, si no es pot treure una marca, no. No, devia fer una rampa. Se'l devia manar net, ell. No, compte, és una cosa que venia quasi cada dia, en tot temps. Una cosa. Ja pot, no farà fins no. Canta posats, que això... Podríem tirar una pinyada, així, i la cotxilla. T'ho mostraré. Cotxilla de sabater. Fa molt ample, així. Així. Cada banda. Hi ha una escopida, ja són un poc més fi. En feu a poc? Com ho feu? Una a cada banda. A poc. Això mateix, ara ho veig. Davant aquest dit, si fos més llarg millor, o més petit, varien de bons. Cosa que faci un poquet de punta. I pels guinevers de sa casa i tot això, també o no? Canossa també, mon pare, com que era sabater, guinevers de canossa. Agafàvem la pedra, si era planera, posàvem un pot de saliva, un pot d'aigua, i el passàvem per damunt, i després, per conservar el tall. Però quan el tall estava prou menjat, després havien de dur les cotxilles a casa Molet. Cases Molet. Molet, allà. Un germà d'en Víctor, que tocava mandúria, el germà d'en Víctor, en Paco, li deien Paco Molet, perquè un poc antes d'arribar a l'esplanada, allà on hi ha ara una loteria que es diu López, ell vivia allà i era sabater, i feia sabates, tenia una finestra amb sabates dintre i es molava, cotxilles, i molava totes aquestes coses. I era un germà d'en Víctor, A la bandúrria. I era professor de bandúrria. Perquè aquell home que passava pels carrers de Mo i duia una roda de carro grossa i tocava... Sí, també li deien Molet. Però aquells eren forasters que venien, no? La majoria eren forasters, duen una roda, alçaven la bicicleta, se seien al revés, i amb els pedals, amb una corretja, feien anar una mola. La roda de darrere dua una politja, ells agafaven amb la bicicleta alçada i la roda de darrere alçada, també, rodava quan no feia feina. Més amunt, de vora el xillint, duen una mola i un potet amb aigua. Ho moaven allà i bugaven amb els peus. El J. Rall d'un, antes de les bicicletes, que era una roda de carro que duia aquell home. N'hi havia aquí, era una roda de carro. I empenyia aquella roda, una roda tota sola de carro, Sí. i també l'emprava després per esmolar. L'havia d'alçar amb unes peces perquè la roda quedava libre. Posava com un peu, que la roda quedava més amunt, I aquella roda anava amb una corretja que havia de fer una mola. Com que la roda era molt grossa i la mola era molt petita, agafava molta velocitat la mola. I es molava un caixonet allà, amb martellets, i un llunque petit, una enclusa petita. una enclusa. Amb una punta i la clavava un puesto i s'hi havia d'adreçar una llima, en fi. No, això, anava pel carrer. Perquè després hi havia aquell home que duava ribelles. En Riballet. I paraigües. En Riballet, el mateix, sí. Era son pare del que avui seria el sogre d'això que li diuen, en Guati, que
Gerardo Botti, Sí. i en Riballet aquest era son pare de llauner, estava al costat de Camilo. I quines feines feia? Feia pots i feia xatrins i dobava i soldava coses, potets, això, quinquers, també feia baixos de quinquer. Feia gerres, també, i gerros d'això de tenir damunt seu. I com adobava una ribella o un test? Les ribelles d'aquella època, o un còssil, això, eren de terra. I ell agafava la peça, li posava una miqueta de ciment, demanava un pot d'aigua, duia un pot de ciment, un pot de pasta, la posava a la junta, ferrava, i amb un barbiquí que tenia, que el barbiquí duia... Jo me'n recordo del barbiquí aquest, Una però que anava amb una tira. Amb una tirada, no, aquest duia una roda, i aquesta roda pujava i davallava. I pujar i davallar, feia anar la broca per avant i per enrere. I foradava a banda i banda del ramput de la ribella. Feia petitons, i amb un trosset de fil de ferro feia Feia com una grapa. Una grapa, i ho clavava allà dintre i ho tapava en ciment. Això mateix. I allò, quan havia enxugat, aquí... I allò, això ho feien bolles de cuinar i tot, no? Amb olles, amb tians. Tians, olles, còssils... I que aguantava foc després, això? Sí, aguantava. Tot aguantava. No hi havia res més. No tothom tenia... Els blers van a comprar... I després també feia paraigües. Adobava paraigües, sí. Adobava paraigües. Ell duia a l'esquena darrere, duia una bossa, com a de sola, amb 4 o 5 paraigües dintre, i anava pel carrer, Riballet! I el sentíem per allà, i passava les cases frares, i li deien Riballet. No vaig saber mai que era de nom. I era son pare d'en Martí, qui avui, en Martí, seria el sogre, en Gerardo. El pescador aquest, en Manolo Cabrera, pescava i què feia del peix aquest? Pues que pescava per faroler. Però el ferrer no en devia menjar tant. No, com que els farolers veu que era molt aficionat a pescar amb fos, jo veia, me mostrava que els ams eren uns amots molt grossos, així, i es veu que devia sortir qualque dia, no crec que sortigués cada dia, i anaven a cercar un fos, el compraven d'on. No anaven de xarxa, no? No. Jo pensava que era un pescador de xarxa. No, xarxa, no em vaig veure cap mai damunt, no? Vale. Es veu que devien tenir a tirar un palangres o unes llances o el que sigui, Ara i me t'entenc. mostrava els ams, i mira Paco, i Sam era tan gros com la mà meua, amb uns amots, i feien un fos o dos, o una gerna, i veia peixot gros o dos, però veus, no era peix per vendre. No el venien a la bateria ni No, res. que jo sàpiga, no. Només era per ells, per les famílies, Per la família, aquí. Família no, perquè els faroler aquests que jo no vaig conèixer la dona mai. No vaig conèixer cap dona. Era ell i el fill Ell aquest? i el fill. I es veu que aquí el tenia perquè estava més tranquil, tenia un aire més pur, i era un ablot. I jo crec que devia tenir pòlio, i no l'he tornat a veure mai més. No sé per on pare, ni deu ser mort ja, perquè, esclar, si tenia 10 o 12 anys més que jo, avui tindria 100 anys. El faroler de baix sí que tenia dona, amb el senyor Begú, que dèiem. Faroler de baix? El faroler de baix, perquè hi havia dos farolers. En el pis de baix hi havia el maonès i dalt hi havia el senyor Verger, i era son pare d'en Mate. I baix, sí, però un baix, el senyor Begú aquest era molt antipàtic, veu que no m'ho fem mai amb ell, no hi ratllava mai amb ell, i mon pare tampoc no el vaig veure. Vols amb el senyor Verger, perquè m'anaria donant indiccions en Mate cada dia, i dona molts petroli i això, i és que miquet es veu, sembla que escalant alçat, està més ran del terra, no està tan recte, no. Però em penso que això ho hem rellenat un poc. A la vegada aquí devia fer la pujada. Sí. I jo veia el senyor Verger que venia allà amb el cotxe i llançava pols, no estava a mans. El faroler tenia un cotxe. Tenia un Fiat. Jo dic que és un Fiat perquè ho llegia davant, i tenia un Fiat d'aquests que s'obrien a cada banda,
saps? El capó s'obria, El capó del motor. el capó del motor tenia una porteta que s'obria de cada banda i davant duia una cosa platejada i per allà em posava la manivella, l'arrencava amb una manivella. I segons t'encantés, allò era la dinamo i carregava la bateria, segons t'encantés. I me penso que en Pedro Mí, un metge que hi havia a Raval que tenia molt de cans, també en tenia un d'igual. Jo ho veia quan anava a casa nostra. Un fiat verd, pintat de verd, amb un toldo de lona, destapat, sense finestres ni portes, darrere. I si ja que aquest home devia anar molt, fer compra, el que fos. Solies anar dins el faro? Sí, i pujaven dalt vegades en el llum. I el faro aquest feia un quarto, en aquesta banda, aquí, la torre, entrava dins el quarto i feia una porteta i hi havia una escaleta que hi pujava i fins que no eres dalt, quedaves cruixit. Jo penso que hi havia un parell de finestretes petites que hi donaven claredat. I veien un cable, hi havia un cable des de dalt, d'aram, que hi passava per darrere i s'enterrava dins la terra, i allò deixava un pararraios, supos. I jo es veia per de fora, quan anaven de vora la torre, veien el cable aquell, que era un cable de buixata, potent, que era un pararraios. I quan hi havia el temps, jo no ho vaig veure mai, que fas can llamp. L'única cosa que veia era, per aquí, quan hi havia tramuntana, això, torres i ampits, s'envestien en el faro. Jo no sé si vaig errat, però record a Artruig que davallava un cable per mig amb un contrapès. Llavors, per la corda, per donar corda, allò, aquell contrapès, segons t'encantés, i els de l'aire també es deia així. Era un contrapès per donar corda a la maquinilla per fer rodar la llinterna. I allò durava 24 hores. I el faroler es dormia i no sé on és, que és a l'aire, i allà on dormia tenia un mirall a l'enterra i amb el mirall veia la llum, la torre, i el vigilava per si es deia encès o no, ens ho va contar un antes de... I aquí no hi era no so aquest mecanisme? No. Aquí no. El mecanisme, el mecanisme no el vaig veure mai. No sé com funciona. Hi havia el cable dels pararraios, però el cable aquest del contrapès no. No, el contrapès. No recordo haver vist cap contrapès mai. Però a l'aire... I a Bombers es diu que hi era? En el faro de l'aire. Jo no n'he vist cap més. L'únic faro que jo he vist de prop és aquest, i tenia un vidre allà per veure la llinterna. I aquest d'aquí supos que devia dur una maquinària, però la maquinària devia estar dins la torre. Devia estar dins la torre segona, la més grossa. Aquí. Jo no la vaig veure, no me'n recordo de la vista. No ho tenc. I els temps de la República anaven petroli? Sí, Aquest far? es veu que com un quinquer, un ble... Els depòsits de petroli eren baix? Els depòsits supos que devien ser baix o... Clar, tu eres molt al lot. Supos que dalt de vora hi havia d'haver un depòsit que devia anar per Revedat, dels costats, que això no sabia què era allò, i devia alimentar com la cuina que tenia de petroli. I quin nom tenia l'ofici aquest? L'ofici quin nom tenia? Faroler. Faroler. Però faroler, que era el nom castellà, farolero? Faroler. En maonès, no? Es deia faroler també? Sí, és faroler de l'aire, és faroler de... Perquè torrer no te sona? Torrer? Aquest nom de torrer, no. Els catalans es diuen faroner també, faroner. Faroner. Sí, faroner no. O torrer sí que crec que ho he sentit, torrer. Però el torrer no devia ser... Però tu has sentit sempre... D'una torre, no devia ser d'un faro. Sempre has sentit com a faroler. Jo sempre he sentit faroler. Faroler. Aquesta bassa d'aquí, jo sempre l'he vista seca. Quan plovia, un pot d'aigua i tal, però feia com un camp, que venien a jugar a futbol, els soldats, a vegades per aquí. I un vespre va venir un soldat a la caseta, va dir, anàvem al faro,
perquè va un avió i vol aterrissar. Em van fotre un susto com un dimoni. Vam anar al faro i al final no vam sentir ni vam veure avions ni vam veure res. I mon pare deia, però si un avió no pot aterrissar, aquí no hi ha prou puesto, se fotrà damunt les penyes. I la cosa va acabar així. I d'avió no en pensem res més. Però vam fotre un bon susto aquell vespre. Això que és el camí que fes tu cada dia? Supos que sí que deu ser aquest, però les barreres, la garita d'allà on jo te dic, no era aquesta entrada, era l'entrada aquella que hi ha de vora Capifort, hi ha unes barreres i han taplat. I és per allà on sortien els carros, d'anar a la compra i això. I allà hi havia una garita. I jo, aquí no, aquesta garita d'aquí no recorre res. Aquells edificis sí que me'n recordo. Que sé que hi havia uns edificis grossos, després més allà hi havia una oficina, una caseta petita, que hi havia un soldat darrere una taula amb una cadira i escrivia coses, supos que devia ser el Cabo Furriel, no sé. I després un poquet més allà hi havia les bateries del 15. I les del 38 que eren a l'altre? Les del 38 no els vaig veure mai. Ah, no? No els vaig veure. Els canons antiaèrios sí, perquè mon pare un dia ens va mostrar. Feien un forat en terra i el canó estava dins i només sortia el tubo. El tubo. I allà hi havia projectils drets, amb vaina, i eren tan alts com jo. I eren ben igual que els projectils dels mosquetons. Anaven amb una vaina i duia una espoleta dalt, mon pare m'ho deia, que va dir, la bala no importa que el feri l'avió, perquè si explota de vora, diu, la metralla el fa malbé. Aquests avions eren de tela, la majoria. De llenya forrats de tela. Els petits, les caces. Clar, hi havia júnkers que eren d'alumini, els maquis, que eren també un poc més grossos. I ton pare, que estaven aquests curters? Sí, aquí dinaven, de ser aquests. Aquests primers semblen més moderns. Sí, ja me'n recordo. I aquells d'allà semblen més... Aquests són més antics, sí. Feia una nave i la tropa dinava dins la nave aquesta. Després per aquí hi havia una escola, aquí hi havia un soldat que donava classe als oficials. Tot això m'ho explicava mon pare, perquè era un home que tenia batxiller i els oficials, n'hi havia molts que no, eren de Ciuró. I quant d'homes hi podia haver aquí dalt? Aquí dalt hi havia 60 homes. 60? Entre les 3 bateries. I els canons ja han d'estar, no està aquí baix. Hi havia 3 bateries, dius? 3. La de 38? I les altres bateries, quin tipus de canons eren? Antiaèreos del 12. I 2 bateries del 12. Sí, 4 canons. Les bateries totes són de 4 canons, menys els de 38, i són de 2. Aquí també hi ha 4 canons.
I això era el corter que eren ells, eh? Sí. Ja, per això tot era gros en aquella època. Sembla que és un sostre sense bigues, eh? Sembla, sí. Construcció sense bigues. Hi havia taula, i jo ho imaginava per dins. Porta de bany. Aquí dins, Sembla que és encofrat, això, eh? Això és la volta. sense forma de les tires. Sembla que és formigó en volta. Aquí dintre, des de la guerra no hi havia estat més. Aquí hi havia una oficina aislada. Una oficina aislada, dius? Una caseta blanca. Hi havia un soldat. Una taula. I pot fer tot per aquí. Mira, això d'aquí deu ser. Aquest replà que es veu aquí. Sí. Era com una oficina. Aquí devia ser del sergent de setmana, del camp Furiel. És que no, hem de ser aquí. Sí, aquí hi ha esclot, és que no. No, que no eren, tots eren petits. Agafaven de tira. 360 graus aquí, eh? Són els canons petits. Això és la rampa que jo cercava. T'ho vaig dir, i aquí hi havia els canons petits, els canons del 15-24, petits. I això és la rampa que jo te deia, que era una rampa, i nosaltres dormíem aquí baix. Baix hi havia molta carn, els canons eren aquí, llevats. Hi havia 4. I aquí treballaven projectils, treballaven tot, i això està tapiat tot. Aquesta rampa és molt ampla i en canvi aquí a la volta s'escanya. Sí. Aquí hi havia muntacargues. I muntacargues aquí, des que no, i en aquesta banda hi havia... I aquí baix quedes polvorí. I hi ha projectil de polvorí, bueno... I dormies damunt la pólvora. No, la pólvora està a un carril que hi havia ferrats a la paret, i n'hi havia 2, i rodava per damunt, allà hi havia projectils i pólvora. I aquí enmig hi havia un muntacargues. I nosaltres posàvem un llits aquí al costat, i quan estem de guàrdia, mon pare dormia aquí baix. Més 3, i n'hi havia d'haver 4. No hi té res, no hi ha res. Hi havia unes sores de ferro, Instal·lació elèctrica de ferro, i també era això. caixa d'empalmes de ferro. I això. I havia estat ferrat a la paret, i n'hi havia un aquí i un aquí, i els projectils. Hi passaven per damunt tot el rodó de la paret. Hi havia projectils, i aquí hi havia un pujol. I aquests ferros aquí a la paret, què devia ser això? Què devien aguantar aquests ferros? Això no ho sé. Com un plastatges? Els canons, hi havia un carril aquí i un carril aquí, i rodaven per damunt. Els
projectils. I hi ha unes bombones. M'agrada veure que no és cosa d'ell, Aquesta porta blindada, així també els projectils. O la saca de canvi. Aquesta està ben blindada, dins i de fora. Tu coneixies Santiago Rata? Santiago Rata? No. Tampoc era morir. Son pare, Eduardo, feia servici. Un nou també. Ja, que prim tenia una dent nou, que en vez de ser una dent era una placa plana. I jo la mirava. La dent aquella que lluïa. Però dins de la placa que hi havia la dent seva. No, la placa devia estar. Era buit. No ho sé. Mira, aquí fa una escala per anar dalt. O per allà baix. Aquí que devien de ballar carros, i devien de ballar coses. I la lampa aquesta. I aquí hi ha el canó. Hi ha un. Podria ser. Això són els forats dels ascensors que deies tu? Que devien pujar les de ser, segurament. Pujaven les municions per aquí. Que no eren petits, eren 15, 24. N'hi havia 4. Aquí n'hi ha 2. N'hi deu haver 2 més cap allà. Això, 15-24. Ara veguessis el forat dels 38. 15-24 què vol dir? 15 centímetres, De què? 15 centímetres de calibre. De diàmetre. De calibre. Diàmetre de canó. No, calibre. Calibre interior. El diàmetre és de fora. I el calibre és dins. 15 de diàmetre interior. 15-24. I 24 de què? Dècimes. Ah, 15,24. Oficialment posava 152 mil·límetres en 4. Com els de la mola, que són 38,1. O sigui, 38 centímetres i 1 mil·límetre. O sigui que això més o menys és el que és el projectil, no? El projectil, és el mateix. Això l'artilleria està feta d'una manera que té tant de calibres i és que no ha de tenir tanta llargària. 15 centímetres com que és? La volta. Això són 8 i 8, 16, una cosa així. La bala és una cosa així, Sí, té un ruedo Ara, això vull 15 dir. centímetres. Tira un bon tros. Una vegada anant a Punta Prima, treballava la cosa i sentia BOM! I va ser un canó allà de vinya en colla. I feia maniobres. El susto us va fotre. Ah, mira, allà hi ha les altres dues, allà damunt. Jo pensava que estem més a prop. Bueno, les altres dues, aquí n'hi ha una. No, jo em pensava que era la primera. Aquí n'hi ha una, allà deu ser l'altra i en falten dues més encara. I dos, sí, quatre. Mira. Suporta. Mira. Bé, ja està, no ho hem vist tot. Els canons fa molt d'anys que es van endur. Una vegada va anar a la mola d'excursió i hi havia un pla que estava ple de canons, d'aquests, 15-24, i devia ser canons que devien replegar. Sí, me'n record. Canons, camions, hi havia tot el replà aquell ple.
Jo el que me'n recordava era d'això, de la rampa aquesta, que era el primer que trobaves quan venies de menjadors, tot això. I tu normalment venies de la barraca vostra caminant Sí, i venies aquí i què és que sopaves amb ells? això hi feia tot el dia. Feies tot el dia? I aquí també. I l'escola aquesta no hi anaves tu, però? No, Només era per als oficials? segons me deia mon pare, hi havia un batxiller que hi sabia molt de tot i els oficials els havien d'instruir i els hi donava classes. I quins companys hi havia aquí amb ton pare? Coneguts? Te'n recordes, no? En Eduardo, aquest és l'únic que me'n record. Son pare de no. Una vegada li vaig veure fer una cosa molt curiosa. Aquí, en aquest rincó d'aquí, dos soldats aguantaven una manta en doble i ell amb un bòtil fotia tocs, així, un bòtil de vi, i va saltar La manta que està a la paret? a la paret, un parell de dobles, perquè no rompegués el bòtil, i es veu que la pressió de dintre, i jo me'l mirava. Tenies que pigar fort, però no massa fort. No, o sigui, patavim, patachom, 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 i anava sortint, jo sé què. Saps quan no tenies per treure taps, no? No, i deia, xaca corxo. Això me va llamar molt l'atenció, aquesta escena. Mira, aquí dalt hi ha l'altra. I allà hi ha l'altra. Jo me semblava que estaven correlatius. Bé, un has vist un. I aquest també deu tenir les rampes, però jo la rampa que jo coneixia era aquest, perquè era el que mon pare estava. De cabo. Ton pare era cabo. Cabo de la primera. Cabo de la primera, dius? Sí. La primera. La primera, la segona, la tercera. Ah, de la primera bateria te refereixes? La primera peça. Bateria són tots, són els 4 canons. La primera peça. Sí, sí, saps l'altra. I allà hi ha les altres dues, sembla. Sí, jo me'n record que era la rampa aquella aquí estem més a nivell de baix, no? Aquesta d'aquí no me'n record. Totes són iguals, però aquí dalt no recordo gaire. I està bé en el camp de tir, eh? Un que arriba i un que se'n va, crec. Senten un altre. O és el ressò d'aquest? O així, però no era tan amunt. La rampa que me'n recordava era aquella. Ja està. I aquest està sense encimentar ni res, aquest és més antic, sembla. Això de dir ser. I és aquests que no funcionaven amb un telèmetro? Tots els canons i una caseta un poc amunt. Aquella d'allà baix sembla que és el telèmetro, la veus? Que fa com una puesto per mirar. Ja pot ser, sí, sí. Això deu ser el telèmetro, eh? Donava la distància i en els canons. Però el telèmetro devia funcionar en dues, no? Per fer les dues coordenades. I els barcos se ven al revés. Els barcos se ven cap per avall i quan estem junts te donava la distància que se trobava el barco. Així és com us ho vam explicar. O una cisterna amb una beurada, eh? Sí, pues que sí, tenien un parell de mules i un pare a vegades feien a cap de cuina i agafaven la galera i anaven a Mó a fer la compra. Anaven a la plaça. I clar, quan passava per les frares que hi havia de davallar la cosa de les piques,
per agafar d'això. Sempre deixava a que nostra 4 patates, 4 tomates, 4 tonteries, una embosta de ciurons, aquí no, això no, com que anava amb un soldat i estem d'acord. Però vosaltres que no viviu aquí dalt? L'any antes de venir aquí. Ah, antes de pujar. L'any antes de venir aquí, van passar el primer any de guerra. Aquí va ser el més dolent per molt, perquè és quan hi va haver els bombardejos i tot això. Va ser el primer any. El 36? Sí, va ser el primer any. Després van començar a instal·lar canons anteriors per dins l'illa i els escopien de mala manera i pressa es van aturar de venir. I quins bombardejos hi va haver el 36, dis-m'ho? Dis-m'ho, hi va haver... Jo conec, la primera bomba que vaig sentir ratllar va ser la que hi havia a Can Petos Bot, baix, i ens va fotre un estrago de renou i amb un metre de gas de riure, va esfondrar la cotxeria que hi ha al costat, que encara hi ha el trast, entre Can de Sol i Can Xuriguer, i va caure una bomba. I no... Nosaltres estem davall del carrer, dels frares, i tot va tremolar, se van apagar el llum i tot. I allò va ser la primera vegada que vaig sentir ratllar de bomba. I després, el Trianon va caure una altra, a la sortida del teatre principal de la Costa d'Engà va caure una altra, després en va caure una altra en el carrer de les Moreres, ben al cap de Cantó, que hi ha una casa nova, després en va caure una altra en el Consell, en el Cine Consell, després en va caure una altra damunt l'escola graduada, i van aturar de l'escola, i després en va caure una altra al carrer del Forn. El Forn és un carrer estretet, mira si eren petites les bombes, que el forat ni siquiera va arribar de cera a cera. I allò eren carrers que només passava un carro, les bombes eren petites, gràcies a això. Una bomba es fondava una casa, i no es fondava més. Això eren les bombes que jo... I a la bassa em van caure un parell, van matar un parell de mariners... Això m'ho conta el meu conco, m'ho contava qui feia servici. Aquesta de la bassa, jo vaig sentir contar que quan van matar els mariners, que es van sortir uns quants de mariners d'allà i se'n van anar cap al barco, cap a l'Atlante, i va ser quan en van fer sortir uns quants i es van matar. Que venien calents dels bombardeig de la bassa que havien matat a companys seus i van anar cap a l'Aragón i l'Atlante, que hi havia allà, que feien de presó, i van ametrallar un far de gent allà. Mon pare estava de guàrdia, perquè primer hi va anar a l'artilleria, però com que l'artilleria... Ser de guàrdia on? A l'Atlante. Va fer molt poc temps, van llevar l'artilleria i van posar l'infanteria per guardar. I els artillers feien falta aquí, i ja no hi van tornar més. Jo de l'Atlante, no sé que era un barcot vell, de 3 palos, però... I després, el tros aquell de Cala Figuera, tot que es diu Avenida dels Màrtires de l'Atlante, tot que es deia. Els temps d'en Franco, sí. Sí, Màrtires de l'Atlante. I no, de tot això ho veia gros, era el lot, amb tot ho diràs. Tot això es feia net, aquí no hi havia herbes, no hi havia res, i bueno. O sigui que fa 80... Mira, 84 anys, 83. 83 anys que no havies tornat... Que no havia tornat aquí. A la bateria... Aquí? Això que es deia, bateria de Capifort? Les bateries de Favaris o les bateries de Capifort, sí. Tenien els dos noms? Sí, que Favaris és tot, i no sé si pertaneix al lloc de Capifort. Sí. Mon pare deia Capifort. Deia Capifort.
I el Manolo Cabrera no tenia lots, i el primer, la Rosita, va néixer aquí en el far, la caseta de Còdols. I troc que era la dona d'en Roman Camps. Altra cosa d'interessant. És un codolet, o què? Aquestes sabates ja estan completes. Deu fer 4 o 5 anys, deu fer que jo tenc. A més, jo duc en hivern. I ara m'he acostumat a anar sense calcetins. I va millor. Sota un pot de polvos d'aquest de peu sec. Ho és planera aquesta, eh? Aquesta és planera, sí. És una llosa, eh? Bueno, he dit jo, a les 12, a les 12 i mitja, deu ser molt. Això és una garita, van posar allà de vora abans si entres. Sí, És justa, eh? sí, però bueno. Jo no sé què és, jo me'n record de l'altre, que hi entrava des de la barrera. Bueno, pues res. Sí. Moltes gràcies, Paco. Està molt interessant. Ojalà no hagem de tornar a ratllar d'aquestes coses. Exactament. Això m'agrada perquè són coses que... Que has viscut, eh? Jo me penso que de tots els que van estar aquí a la bateria, tots els soldats, tots els oficials i tots, no n'hi deu quedar cap de viu. Jo era més petit, 5 anyets, Clar, tots els altres eren grossos, clar. no hi queda, no hi I queda. mira que ton pare en va viure d'anys, eh? Mon pare, mira, faltaven 2 mesos per fer 97, i son anys també va néixer l'any 2, Ton pare també és una biografia, eh? jo el 32, una germana meva el 42, els dos aquest, sí. Sí, mon pare, sí, mon pare també va viure molt. Veies, ratllaves d'en Víctor? En Víctor, que era germà de llet de mon pare, perquè quan mon pare va néixer són més o menys de la mateixa edat, els van donar a mamà a la mateixa dida, perquè a vegades les dones no tenien llet, o perquè clar, en aquella època hi havia fam i no hi havia donava massa desenrotllades, i hi havia dides aposta per donar a mamà el l'osqui, no, sa mare no podia. I mon pare va ser germà de llet d'en Víctor, aquest, que era professor de bandúrria. Perquè una dida era una dona que ja estava criant un fill. Sí, no ho sé. Clar, no ho sé. si duen llet, I no ho sé, estava a dir. és que ja en devien criat seu, i a més, en criaven un parell més. Hi havia dides, i hi havia cotxos antics i també duen una dida, que era un dipòsit de gasolina petitó, a part que s'omplia primer el dipòsit aquest, antes d'anar al carburador. I aquesta dida, mentre estava plena, el carburador funcionava. I deien una dida. Però per què no anava directe des depòsit? Perquè hi havia marques que ho feien així, hi havia tantes marques. Un anava directe, l'altre anava amb una bomba, l'altre anava amb una dida. Devia ser com un filtro. Era un dipòsit petit de gasolina. Devia fer de filtro, no? Sí, Tal vegada. i aquest dipòsit i allò alimentava el carburador. De la ona traïdora hi ha un delit i atrafegat en salvar un llagut del fill de l'any